Al vídeo de l'expansió de Taylor a l'aberració estel·lar vam indicar que tota funció infinitament derivable es pot reescriure en forma de sèrie de Taylor, és a dir, com una suma infinita d'expressions polinòmiques. Encara que vam poder veure l'avantatge de reescriure les funcions en sèrie de Taylor quan els seus arguments són petits, no vam veure explícitament com s'apropa l'expansió a la funció original a mesura que s'afegeixen nous termes a la suma. En aquest vídeo en veurem alguns exemples aplicats. Benvingudes i benvinguts al canal, soc Lobon George i en aquest vídeo veurem, literalment, com es comporta una expansió de Taylor segons els termes de la sèrie. Recordem breument com funcionava l'expansió de Taylor. Quan una funció es reescriu com a sèrie de Taylor, l'expansió es realitza al voltant d'un punt A, triat a conveniència. Aleshores, l'enèsim terme de la suma infinita de termes consisteix en l'enèsima derivada de la funció original aplicada al punt A, dividit per n factorial, que composen un factor numèric, multiplicat pel polinomi x menys a elevat a l'enèsima potència. El cas particular en què el punt A és igual a 0 es diu sèrie de Maclaurin i redueix l'expansió a una suma infinita de coeficients numèrics que multipliquen a potències de x. Anem a aplicar, doncs, l'expansió de Taylor pel cas particular d'una de les funcions més populars a la física i les matemàtiques, la funció exponencial. La funció exponencial e de x, com bé sabeu, és una funció que creix progressivament a mesura que l'exponent augmenta. Té la particularitat que per valors de x negatius el valor de la funció és molt petit però positiu, quan x és igual a 0 el valor és exactament 1 i per valors de x positius més grans que 1 la funció augmenta desmesuradament. La propietat més interessant de la funció exponencial és que la seva derivada és la pròpia funció exponencial. Això significa que el creixement de la funció exponencial és exponencial, però també vol dir que no importa quants cops derivem la funció, sempre obtindrem e de x. Aquesta propietat és molt convenient, ja que si volem reescriure la funció exponencial en sèrie de Taylor, el coeficient de les derivades serà sempre e de a i multiplicarà a tots els termes de la sèrie. Per simplicitat, és convenient fer l'expansió de Taylor al voltant del punt a igual a 0, ja que la sèrie esdevé més senzilla. El terme e elevat a 0 és 1 i per tant la funció exponencial és la suma infinita de x elevat a la n sobre n factorial. Havent trobat els valors explícits de l'expansió, ens podem preguntar quan i de quina manera comença a apropar-se l'expansió de Taylor a la funció original. Veiem-ho representant la funció exponencial juntament amb l'expansió de Taylor a mesura que anem afegint termes. Tenim en groc la funció exponencial original i dibuixarem en verd la funció que consisteix en la suma dels termes de l'expansió. Amb un únic terme, la funció és constant i l'aproximació falla estrepitosament. Afegint el segon terme, tenim una expressió equivalent a una recta que passa pel punt 0,1, però encara molt diferent de la funció exponencial. Però quan agafem el terme quadràtic en les x, les coses comencen a agafar forma i ja comença a haver-hi una mínima semblança amb la funció exponencial. Fixeu-vos que si anem afegint termes a l'expansió, la funció s'apropa, a poc, però cada cop més, a la funció exponencial, fins que arriba el punt en què sembla que gairebé es solapin en el rang de valors que estem mostrant. Quan afegim el novè terme de l'expansió, la funció sembla que s'apropa gairebé completament a la funció exponencial, però això només passa a prop del punt a igual a 0. Fixeu-vos que quan x és negatiu, les funcions ja no es solapen. A mesura que s'afegeixen termes a l'expansió, la qualitat de l'aproximació augmenta al voltant del punt seleccionat i l'expansió només coincidirà exactament amb l'exponencial per tot x quan s'afegeixen infinits termes. Sort si ho intenteu. Un tret molt interessant de l'expansió és que, per construcció, a mesura que afegim termes, la funció manté sempre el mateix punt a x igual a a. Com canvia, doncs, l'expansió si la fem al voltant d'un altre punt a, per exemple, a igual a 2? En aquest cas, que pintarem de color taronja, les expressions terme a terme de l'expansió són lleugerament més complexes, però es poden tractar de la mateixa manera. Encara que a mesura que afegim termes es manté fix el valor de la funció a x igual a 2 i l'aproximació sembla coincidir amb la funció original al voltant d'aquest valor, l'aproximació no sembla aconseguir reproduir el comportament de l'exponencial quan x és negatiu i prou llunyà del punt d'expansió. De fet, en lloc de tendir cap a 0, el valor de la funció aproximada creix notablement. No obstant, fixeu-vos que aquest creixement desmesurat respecte al comportament original cada cop s'allunya més del punt d'expansió a igual a 2 a mesura que afegim termes. Això significa que desapareixerà quan arribi a l'infinit, és a dir, quan afegim infinits termes. Comportaments que difereixen de la funció original també apareixen de manera similar per valors positius més grans que x en algun rang de valors prou llunyà de a igual a 2 que no estem representant i que equivalentment es corregiran quan afegim infinits termes.
Així doncs, en definitiva, les dues expansions són diferents entre elles, però acabarien coincidint si sumem els infinits termes que les formen. El que és crucial destacar és que les aproximacions amb finits termes només són acceptables al voltant del punt d'expansió i que, per valors prou llunyans, l'aproximació amb finits termes pot fallar. Per tant, quan apliquem expansions de Taylor en aquest canal, indicarem sempre al voltant de quin punt s'aplica per garantir que l'aproximació sigui fiable. En aquest vídeo hem vist com es pot expressar una funció exponencial com a suma de funcions polinòmiques més senzilles utilitzant l'expansió en sèrie de Taylor i que a mesura que la funció aproximada té més termes, més s'apropa a la funció original, però sempre al voltant del punt d'expansió. En general, la funció aproximada mai coincidirà amb l'original en finits termes, però com veureu en aquests vídeos, és més senzill treballar amb funcions polinòmiques que altres de més complicades. En propers vídeos analitzarem l'expansió de Taylor per funcions trigonomètriques periòdiques, així que estigueu a la white. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!